Labora és el servei públic d'ocupació i formació de la Comunitat Valenciana. Ens ocupem de preparar a les persones residents en la nostra comunitat per a trobar treball o millorar la seva situació laboral. En els nostres Espai Labora oferim atenció personalitzada amb professionals preparats per ajudar-te a millorar les teues possibilitats laborals, acompanyar-te en la teua cerca d'ocupació i millorar la teua formació. A través d'una entrevista amb el nostre servei d'orientació tractem de conèixer les teues habilitats, aptituds, formació i experiència per a dissenyar un pla que t'ajude a trobar o millorar la teua ocupació. Publiquem ofertes d'ocupació diàriament a través de la nostra web i la nostra app. Si el que necessites és formació, Labora t'ofereix la possibilitat de millorar el teu perfil professional a través de cursos gratuïts, alguns dels quals s'imparteixen en línia a través del campus virtual Labora Formació. Depenent de la teua situació, pots beneficiar-te de programes com Et Formem, cofinançat pel Fons Social Europeu, o els tallers d'ocupació en els quals et pots formar alhora que reps un salari. Una vegada t'hagis inscrit en Labora, pots accedir als programes Avalem Joves o Avalem Experiència que et permetran treballar en ajuntaments o administracions locals. Gestionem ajudes per a persones amb dificultat d'accés al mercat laboral. Tens inquietuds emprenedores? Estàs pensant a iniciar un negoci? T'oferim informació i subvencions per a l'autoocupació. Si el teu projecte té projecció internacional, en cada Espai Labora disposes de personal assessor d'Eures que et pot orientar sobre projectes i ajudes a la mobilitat dins de l'espai de la Unió Europea. Eures també ajuda a les persones en cerca d'ocupació publicant ofertes de treball a Europa. En cas que ja tingués una empresa, Labora disposa d'una xarxa de professionals que t'oferiran informació sobre les ajudes a la contractació i com trobar els millors perfils professionals. Com pots accedir a tots els nostres serveis? Entra en Punt Labora des de la nostra web o des de l'app mòbil. Inscriu-te en Labora si busques ocupació, formació o progressar en la teua carrera professional i tindràs accés a tots els nostres serveis. Demana cita prèvia i segueix-nos en xarxes socials. Vine a conèixer-nos. Tenim molt a oferir-te. Som Labora.